Els menús de la casa van poder gaudir el dissabte d'una vesprada a la plaça amb xocs de fusta tradicional i d'un berenar típic com és el Dia del Rotllo. Pues és el tercer any que estem fent xocs a la plaça, sota el lema juguem com feien els nostres iaios. Són xocs populars, tradicionals, són tots artesanals, és una col·lecció de xocs de fusta i després als xiquets pues, els donem el rotllet. La regidoria de festes va voler celebrar un any més aquesta data que antigament feia que grans i menuts anaren a la muntanya a berenar aquest dolç tan típic del 3 de febrer. Des de la regidoria de festes volem impulsar el Dia del Rotllo, que és un dia molt tradicional, i hem pensat en fer activitats per als xiquets, jocs tradicionals, i a més pues, donar-los un rotllet a cada xiquet per a celebrar-ho. Jocs tradicionals i un bon berenar per a celebrar aquesta festivitat.